PortAventura fa 20 anys, compta més de 60 milions de visitants i el 2015 serà el de l'obertura de l'hotel de 5 estrelles, la Mansión de Lucy. A més, començaran les obres del parc Ferrari Land i hi tornarà el Cirque du Soleil, amb l'espectacle Amaluna. Són la mostra de l'evolució que ha fet el complex, de parc temàtic al 1995 a resort de vacances i congressos avui. I l'evolució també en el perfil del visitant. El parc treballa contínuament en l'expansió als mercats internacionals. Está claro que nuestro objetivo es crecer en otros mercados como puede ser Alemania y recuperaremos otros mercados que este año, por ejemplo, caerán ligeramente como es el ruso. Con lo cual, productos como Cirque du Soleil, el crecimiento del resort o Ferrari Land nos van a permitir acelerar muy rápidamente la expansión internacional con el objetivo de que más del 50% de nuestros clientes vengan de mercados internacionales en el futuro. El 2002 es va obrir el parc aquàtic i 2 hotels dels 5 que hi ha dins el parc. De manera continuada ha anat creixent l'oferta d'espectacles, atraccions i restauració. Nova és la coreografia de la Polinèsia i també els 3 escenaris a l'aire lliure amb 3 actuacions diferents. I espectacular la projecció d'aquesta gran pantalla, però serà demà quan es desvelarà el muntatge audiovisual de Celebration.